Bon dia, meus favors! Avui on hem vingut al nou? Avui venim a la zona de Castelló, en concret al Masora. A tastar els seus esmorzars i després anem a fer una ruta de cremaets. Comencem visitant el Florida. Encara que plegarem a les 9 del matí, tingueren que fer un pau de cola perquè no reserven taules i així podeu veure la seva barra, t'arrimes i demanes el pla que vulguis. Com este home que combina mar i muntanya. Pulpo y secreto, pero en un platito, ¿no? Comencem en la picaeta que trauen unes olives variades i després tastarem la seva albarxina rebossada que estava al·lucinant, el secret ibèric que vos el recomanem molt, sardines en escabet i el conillet a l'ajillo que així està perrús tastant-lo. Este és el pla que combinarem nosaltres en un poc de cada i per acabar un dels millors cremaets que hem provat des de fa temps. Aprofitant que venim a Castelló, ara fem una altra parada. Avui reesmorzem. Tenim un segon esmorzar per davant. Visitem un dels llocs més populars al Grau de Castelló, on tastarem els seus plats més típics, que són la sèpia, tant en pla com en entrepà, i els seus mejillons, encara que a nosaltres ens va agradar molt més el primer lloc. També tastarem el seu cremaet, carregat de sucre, encara que poc cremat, per al nostre gust, i així tenim els xics del segundo carajillo, que per acabar la ruta es portarem fins a Onda, on Manu es prepara un cremaet creatiu i un possible candidat a participar en el concurs de cremaets que tindrà lloc el dia 28 d'abril a la platja de Xeraco.